La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Bona vesprada. Avui és dimecres 30 d'octubre. Fem una ullada al sumari i comencem. Sueca acull el 13è encontre de germandats i confraries del Sant Sepulcre de la Comunitat Valenciana. Dissabte es va celebrar una jornada de convivència amb cofrades vinguts d'arreu del nostre territori. El boxejador sueca Jorge Fortea es juga dissabte el seu passe a la final del Campionat del Món als Estats Units. L'Ajuntament instal·larà pantalles en el casino de l'Ateneu, on es podrà seguir el combat en directe. I els informarem també dels canvis en els horaris de diversos serveis que es modifiquen a causa de la festivitat de Tots Sants. Bona vesprada. La confraria del Sant Sepulcre de Sueca està de celebració. En 2020 es compliran 95 anys des de la seva fundació i per això serà l'anfitriona del 13è encontre de germandats i confradies del Sant Sepulcre a la Comunitat Valenciana. La confraria del Sant Sepulcre de Sueca compleix 95 anys des de la seva fundació i per a celebrar-ho serà l'anfitriona del 13è encontre de germandats i confraries del Sant Sepulcre a Sueca. Aquesta germandat és la més antiga de Sueca, es va fundar l'any 1925 i actualment compta amb vora 200 cofrades. Durant molts anys era l'única que hi havia, però ja se va anar fundant uns altres. Al final se forma inclús el que és la Junta Major de Confraries, que estem tots reunits allí, i la Setmana Santa ara la fem entre tots. És la més antiga per els motius que foren que se funda, i el centenari està propet, però volíem començar en 95 anys, ja que és una data un poquet significativa, anar ja celebrant coses. Llavors, el 95 aniversari, este encontre ens pareixia prou significatiu i ja anirem fent més coses de cara al centenari. Per a la celebració del seu 95 aniversari s'han previst una sèrie d'actes que després de l'encontre de dissabte es reprendran de nou al mes de febrer. L'encontre té tres parts, que és ara una convivència, que és una cosa més lúdica de donar a conèixer el poble, i després ja és en febrer, fem el que és l'encontre pròpiament dit, que se compon de la inauguració, la missa inaugural, una exposició que durarà tota la setmana i s'acaba en una processó. I després ja fem la cloenda, que és pues, donar a conèixer a tres parts del poble i ja tancar l'any, que enguany nosaltres ho hem fet perquè era el 95 aniversari i teníem ganes de celebrar-ho d'una manera important. Els actes d'aquesta celebració van començar dissabte amb una jornada de convivència en la que van participar cofrades d'esta germandat en diferents punts del territori, com Ontinyent, Carcaixent, Xàtiva, Benetússer, Port de Sagunt i Benifairó de la Valldigna.
A les 9 del matí es van concentrar els cofrades a l'església de la Miraculosa i es van repartir en grups per pujar als diferents autobusos i fer un recorregut pel patrimoni natural i cultural de la nostra ciutat. El que han fet és donar a conèixer en primer lloc la part natural de Sueca, anant a la Casa Cano de Musquis del sindicat de Recs, perquè coneixen d'on ve en el conreu de l'arròs l'extracció de l'aigua primer. Després hem anat a lo que és el terme, coneguent l'arròs, que ara no n'hi ha perquè està acabat de segar, però bueno, se veu un poquet la distribució que n'hi ha i la importància que té l'arròs a Sueca. Hem anat als Ullals per conèixer la part natural i de pertenença al Parc Natural de l'Albufera i hem anat a la muntanyeta dels Sants per veure la panoràmica que n'hi ha des d'allí dalt, conèixer l'ermita dels Benissans, la casa i tindre una idea general de lo que és Sueca en el seu entorn, la natura i l'ús que li han donat a Sueca, que és mitjançant el conreu de l'arròs. La jornada va finalitzar amb la celebració d'un dinar al casal de la Falla Bernat Aliño, on es va cuinar la paella amb la recepta del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. Més coses, el pròxim dissabte el boxejador sueca Jorge Fortea es jugarà a passar a la final en el campionat del món de boxa en la seva categoria. L'Ajuntament de Sueca recolzarà a aquest esportista local instal·lant pantalles en el casino de l'Ateneu per seguir en directe el combat. L'esportista sueca Jorge Fortea viatjarà a Las Vegas, on dissabte es jugarà el seu passe a la final del campionat del món de boxa en la categoria de superwelter de la Federació Internacional de Boxa. El combat tindrà lloc al Grand Garden Arena de Las Vegas. Fortea es convertirà en el segon espanyol que boxejarà en esta fase final després de Javier Castillejo, que ja ho va intentar l'any 2001. La repercussió mundial de la participació de Fortea serà fonamental, ja que este combat podria obrir-li les portes als Estats Units. Sueca, la seva localitat natal, vol mostrar el seu suport des de la distància i per este motiu, des de l'Ajuntament s'ha previst la instal·lació de dues pantalles grans per a la visualització del combat a l'interior del casino de l'Ateneu, on podran assistir totes aquelles persones que ho desitgen. Depèn de la durada dels combats, pues Jorge boxearà o més tard o més pront, depèn si n'hi ha caos, si no n'hi ha caos, si s'acaba el combat en els 12 salts. Per tant, nosaltres des de l'Ajuntament hem fet la gestió a l'Ateneo perquè tinguem allí el local obert fins que boxe Jorge i tindrem pues, també pues, el que vulgui anar a sopar allí o el que siga, pues, com n'hi ha un cervell ahí de bar també, pues, tranquil·lament pot fer ús d'aquest cervell. Després, l'altre recolzament que hem fet és que des de la regidoria de joventut, d'esports i de turisme, nosaltres el que hem fet és posar-li la marca sueca en la seva roba deportiva per a que Fortea pugui lluir el nostre eslògan allà a Las Vegas i així també vendre el nostre poble. A causa de la diferència horària, està previst que els combats comencen al voltant de les 2 de la matinada de dissabte a diumenge. I ens mostrem ara imatges del carrer Divina Pastora, ubicat al barri de La Canal, on després de diferents fases de treball s'estan finalitzant ja les obres de millora demandades pel veïnat. Aquest és l'aspecte que presenta el carrer de la Divina Pastora al barri de La Canal, en el moment en què s'estan efectuant les obres de la darrera fase d'adequació del carrer, on l'Ajuntament ha intervingut en la pavimentació i construcció d'una vorera que facilitarà l'accés als habitatges i garatges. Les obres s'estan realitzant en diferents fases i s'ha comptat amb la col·laboració del Consell Agrari Municipal, qui es va encarregar dels primers treballs. A hores d'ara s'està finalitzant la nova vorera i l'adequació de totes les instal·lacions que passen per davall. Des de l'Ajuntament s'està realitzant un pla de treball per a continuar actuant en altres zones de la ciutat amb deficiències. Així mateix, des del Departament d'Urbanisme es treballa també en la reordenació d'alguns espais públics per adaptar-los a les noves necessitats de la ciutadania.
Parlem ara de l'oratge. L'oratge avui serà molt semblant al d'ahir. Pot ser en punts del centre i de l'interior encara pugen més les temperatures. A la costa es deixarà sentir el xaloc i els termòmetres pujaran fins als valors d'ahir, rondant els 25 graus a les hores centrals del dia. Demà dijous acabarem el mes d'octubre amb l'inici d'una ponentada que ens acompanyarà durant tot el pont de Tots Sants i també durant l'inici de la pròxima setmana. Tindrem el cel més ennuvolat a partir de migdia, quan un front amb poca activitat creuarà la comunitat des del nord i l'interior cap a la costa. Les temperatures pujaran un parell de graus, tant les mínimes com les màximes. El dia de Tots Sants serà ventós i calorós. El ponent farà pujar les temperatures per tot arreu, però sobretot a la costa, on els termòmetres arribaran a tocar els 30 graus. Així que ja ho saben, ponent per Tots Sants. I precisament amb motiu de la festivitat de Tots Sants, diferents serveis modificaran els seus horaris. Els contem quins són aquests canvis. El divendres 1 de novembre no es prestarà com de costum el servei de copar mòbil a la plaça de l'Ajuntament. Passarà a fer-se el dissabte dia 2 en el mateix horari, d'11 a 1. Tornarà al seu horari habitual el pròxim divendres 8 de novembre. Igualment passarà amb el mercat dels divendres, que aquesta setmana es farà el matí de dissabte. El mercat de la plaça també estarà tancat al llarg de la jornada de divendres 1 de novembre. I es recordem també que el cementeri municipal està obert de 9 del matí a 6 de la vesprada de manera ininterrompuda, avui, demà dijous i també el mateix divendres 1 de novembre. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació podran veure un nou capítol del programa Soroll. Nosaltres tornem demà amb més informació local a partir de les 2:30. Que acaben de passar una bona vesprada. Adeu.